Aquest vídeo és per explicar-te els meus motius per passar al següent curs. En primer lloc, crec que cal tenir presents els objectius generals del curs actual, que són comprendre els textos informatius de diversos àmbits, poder mantenir converses mitjanament formals i escriure textos de l'àmbit laboral, familiar i social. He fet una mica de recerca. Al meu entendre, si tenim en compte el resultat de les tasques, els petits debats que fem a la classe i en general la meva evolució dins i fora de la classe també, personalment crec que he aconseguit aquestes habilitats. Vaig regularment a classe, participo amb entusiasme aprenent de ti, Jaume, i també aprenent dels meus companys, sempre amb una somriure i amb moltes ganes de compartir. Al pla personal, quan vaig començar el curs, la meva motivació era poder parlar amb els meus fills, integrar-me al seu entorn educatiu, parlar sense vergonya en entorns catalanoparlants i sentir-me més integrada. Abans d'iniciar el curs, més o menys podia entendre més o menys tot, però trobava a faltar valentia i confiança per començar a parlar en català. Sempre que tinc l'oportunitat faig servir el que he après a la classe i és per això que crec que aquests objectius també són més que satisfets. Per tot això, crec que em mereixo gaudir del següent nivell. Espero que amb tu. Gràcies.